der Kaserne vor dem großen Tor stand eine Laterne und steht sie noch davor. So wollen wir uns da wieder... Maria, porta l'aigua freda per afaitar-me. Sí, rei meu! T'he preparat l'aigua a consciència. Està al seu punt. Ja veuràs quin benestar experimentaràs. Però tu estàs boja, com vols afaitar-me una aigua tan freda? No m'has de així, jo només volia... Vull que vingui la Ingrid. Ingrid! Caramelet meu, què t'ha fet la Maria perquè estiguis tan enfadada? Tu que ets tan comprensiu. Aviam, va, prova la temperatura d'aquesta aigua. Aviam, inclina una mica més el cap. Ai, quina bona sensació, oi? Vinga, deixa't de romanços. D'acord. Xerri, meu, si necessites alguna altra cosa... Que sí que pesada. Cor meu! Mira quina escuma t'he comprat. És francesa. Posa savon pour azurer. I mira quina broxa. Pèl de teixó. Bueno, vinga, va, que no tinc tot el dia. Sí. Però vigila! Que mos fot això l'ull? És que no vull quedar sec, Perdona. Que vingui l'Aina, ara mateix. L'acabo d'esmolar la mateix per tu, tatat meu. Ja veuràs que me callista per la teva sopa. Vigila, no vull ni un tallet. Ai, estic una mica nerviosa. M'intimides, honey. Ai, no vull que em tallis la jugular, tampoc. Marxa! No sabràs esperar res. Però què fa vostè aquí? No veu que tinc un problema amb el meu afaitat? Tinc la solució als teus problemes. Vostè sap afaitar? No. I llavors? Miquel, per tenir un bon afaitat, vine a la barberia a la Navalla a subir-se. Tallem. Quina merda d'interpretació. Sempre igual. Maria Caterina, per què s'ha hagut de deixar-me? A mi, el gran director de Hauser. Sí, és veritat. Últimament no estava triomfant molt. Però i què? I l'amor? On és l'amor? I aquests fills de puta dels crítics? A la merda! Bla, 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 sempre criticant. No entenen el meu art. Ningú l'entén. I la Caterina què? Normal, no voldrà estar amb un fracassat. Adéu, Caterina. Malgrat tot, sempre t'estimaré. Senyor Munchausen, té una visita. Ara no puc, estic ocupat, Elisabet. Però, senyor Munchausen, diu que és molt important. Es tracta del senyor Peter Rockefeller o Rockefeller. Ai, no sé, sembla americà. Sí, un tal Rockefeller. Rockefeller? Rockefeller? Què collons deu voler, petada? Senyor Rockefeller? Rockefeller. Ha estat un plaer conèixer-lo. Igualment. Tinc una proposta per vostè. Ah, sí, digui. Bé, la història és una mica llarga, L'altre dia em vaig enterar que tinc un amant passat que es diu Carlo Paperini, que formava part de la comèdia de l'arte dels italians. I, que vaig trobar guions, vaig trobar una obra seva i vaig pensar que no podia desaprofitar aquesta oportunitat i, vaig pensar en tu i crec que vostè és l'elegit. Sí, sembla interessant. Tinc diversos projectes ara mateix, però crec que puc fer un espai a la meva agenda. Això sí, tinc una condició. Cap amb Déu, ja dèieu que no podia ser tan fàcil. Sí, digui.
Sap qui és aquesta preciositat? Maria Bergman. La meva estimada Maria Bergman. Ha de sortir sí o sí a l'obra. L'engreïda Maria Bergman. No ha pogut triar una actriu més egòlatra i insuportable. Feina tindrem per convèrsar-la. Sí, cap problema. He treballat diverses vegades amb aquesta actriu i és meravellosa. Elisabet, vine, sisplau. Sí, senyor Munchausen, ara ve. Vol que l'acompanyi, senyor Rockefeller? No, tranquil·la, ja són està a la porta. Elisabet, m'has de buscar a Michael Hess i portar-me avui mateix. Michael Ness. Michael Hess, aquell actor que va vindre una vegada. Sí, vale, Michael Ness. El vaig a buscar. Recuperarà la meva Catrina! Tu, no? Què t'ha passat, senyor Munchausen? Res, tranquil·la! Sí! Noies, què de volen Munchausen de totes nosaltres? És que estic molt intrigada. Jo també. Ai, Maria, el Miquel està reunit amb l'Elisabet i amb el Munchausen. Saps per què ens ha convocat aquí a tots plegats? Perquè ell és el que ens va trucar a totes. Ell no sap res, l'únic que li han dit és que nosaltres ens havíem d'esperar aquí fora i que ell havia d'entrar al despatx. Que ell no sap res? Déu meu, Jana, obre els ulls. És que no sé com pots estar amb un paio com aquest. És que és un home que té tots els defectes. És un garrepa, un mandrós, un 700 i un faldiller. Segur que t'enganya. Ai, Ingrid, ara t'has passat. Va, Jana, no t'enfadis. Aviam què ens diu ara quan surt. Va, canviem de tema. Sabeu què? L'altre dia em van dir que el Munchausen i l'Elisabet van anar a sopar amb un americà. Un tal Rockefeller. Què en saps tu, Jana? Deu ser en Peter Rockefeller, el gran productor americà d'origen italià, que va fer pel·lícules com Anna Karenina, dirigida per Clarence Brown i protagonitzada per Greta Garbo. La Garbo! Estàs esmentant la deessa del cinema! És la meva ídola. Inclús diuen que volen gravar una pel·lícula a Florència, ambientada amb el Renaixement d'Itàlia. Vol participar-hi Luigi Freddi, el feixista. Mira, noies, hauríem d'anar a treballar a Itàlia. És que aquí ens morim de gana, el que ens interessa és guanyar diners. A més, ara Mussolini està promulgant tot tipus de pel·lícules de caràcter feixista. Ho hauríem d'aprofitar. Tu el que vols és conèixer el Liarca amb un italià, que ja el coneixem. Ai, va, noies. Però el que no entenc és per què ens ha reunit al seu despatx el Munchausen. Després del fastigós anunci, la navalla suïssa. Treball que no hem cobrat encara, per cert. Allò no se li pot dir treball. No sé com va acceptar un treball com aquell. Tot va ser culpa de la seva ajudant, aquella, la Elisabet. I va voler lligar-se al meu Miquel. Jana, ets una bleda. No va ser l'Elisabet qui va donar el primer pas. Va ser el Miquel, que a la mínima que veu una faldilla... Tot just sembla una cosa estranya, eh? El Miquel porta 2 anys manejant fils. Crec que és una mica manipulador. Jo no vull dir res, però ja ho he dit. No em vinguis amb collonades, Miquel. El senyor Rockefeller vol llançar la carrera artística de la Jana. I tu no ho pots aturar. Has de facilitar el contacte amb ell. Senyor Munchausen, sembla que m'estigui faltant al respecte. Jo sóc un home íntegre i sembla que no ho cregui. La teva integritat la coneix tothom. Tot el món del cinema coneix el Miquel. És veritat o no, Elisabet? Totalment, tothom coneix la moralitat del senyor Miquel en temes de dones. Que teniu algun problema? No, cap, senyor Rockefeller. Simplement estem acabant d'ultimar les condicions del contracte. Ok, però aneu ràpid. Sí, ara mateix havíem de parlar amb el Miquel. Anem un momentet a fora, sisplau. A veure, Pepe, quin problema hi ha? Mira, Miquel, està clar. Aquest paio només vol la Jana. I ja està, vol la Jana, li agrada i no hi farem res. Tenim molta pasta. Amb aquest tio podem aconseguir molta pasta. I estem arruïnats. És que tots aquests diners no val el que val la Jana. Miquel, pensa en els teus fills. Som uns desgraciats. Som molt pobres. I amb aquests diners ens podrem estar jubilats. No ens cal de tornar a treballar. Sí, bueno, però que d'això últim no se n'enteri ningú, eh? Tranquil. L'Elisabet i jo som una tonta. Només estem iguals. Què podria cridar algú a la Jana, sisplau? Sí, vaig. Bona tarda, nois. Avui us
heu reunit aquí per explicar-vos una bona notícia. Què cobrarem el que ens deu? Sí, home, és un deute recent. 2 anys, no, Cecília? A veure, ja recordo. Va ser aquell anunci infumable de la Maya Suïssa. Sí, aquella que anava amb un guió que metia una manera tan intel·lectual. Qui era el guionista? Ell no va triomfar per culpa vostra. Va decidir arruïnar la carrera. Munchausen, pensa en la teva atenció i en el contracte. Tens raó, Elisabet. Tens raó, és veritat. Deixem estar lo de l'anunci. Ara l'important és el que us volia dir. La meva proposició. Noies, us presento el senyor Rockefeller. Rockefeller, passi, sisplau. Bona tarda. El senyor Rockefeller vol que sigui el director d'un projecte cinematogràfic sobre el teatre d'Itàlia del segle XX. Segle XVI. Bé, és igual, segle XVI, és igual. El cas és que jo, molt considerablement a vosaltres, li he demanat que fóssiu les actrius per aquest projecte cinematogràfic. El senyor Munchausen en realitat és un buenazo. Si fos jo no us donaria ni euro. Aquí teniu els contractes i Aina, com a portador del grup, crec que hauries de demanar disculpes a Munchausen pel que heu dit a l'inici. Va, estem esperant? De part de totes les actrius del grup i jo, li demanem disculpes, senyor Munchausen. Accepto les vostres disculpes. Això sí, només hi ha una condició del contracte. No vull que critiqueu cap de les meves indicacions. Cap ni una. D'acord? Senyor Rockefeller, gràcies a la seva col·laboració, amb la injecció de diners que ens ha portat, podrem dur a terme aquest projecte. Es tracta d'un canovatge. L'argument d'una representació teatral. Escrit per un avantpassat seu, el senyor Carlo Paperini, que vostè ja coneix. Director d'un grup molt important d'actors de la Comèdia de l'Arte. La Comèdia de l'Arte és un tipus de teatre popular nascut a mitjans del segle XVI i que va permanèixer a Itàlia fins al segle XIX. Es basava en la improvisació a partir d'uns canovatges com el que tenim ara aquí. Els personatges eren prototípics, s'usaven màscares, i les trames eren sempre còmiques, comèdies embolicades. El personatge més important que ha passat més a la història és l'Arlequí, el més conegut. Així que amb el grup d'actors que vostè ha conegut avui, posarem fre a la roda. Començarem d'aquí molt poc. Esteu tots convidats a la meva festa que faré a la meva casa i bueno, que vingueu tots mudats, que ens ho passarem molt bé. Espavilem que hem de gravar 5 escenes encara hem de començar. És que amb el que cobrarem no haurem de tornar a treballar en la nostra vida. Au, va! 3, 2, 1, acció! Oh, Pantaleoni, pare d'aquesta bella dama. La mà de la seva filla li vull demanar, perquè amb ella em vull casar. Sílvia, Sílvia, Sílvia. Jo us concedeixo la meva benedicció. Clar que sí.
No hauríeu pogut fer millor elecció. Oh, Sílvio, després de la mort del meu marit, per fi puc contraure matrimoni amb tu. Clar, Clarissa, ara que s'ha mort el torinès, ara els plans t'han sortit del revés. Què, jovent? No teniu gana? Briaguesa, porta'ns algun dels teus plats preferits. Sí, encantada. Sí, clar, tindreu aquí. Toc! Qui és? Soc el criat d'un amo estranger i he vingut per parlar amb vostès. Esmeraldina, deixa'l passar. Aviam què ens ha d'explicar. Ei, has vist la Jana? Suposo que estarà per allí, no sé. Què tal? Bé. Què, com ha anat avui? Bé, no ho sé. Vosaltres? Sí, Des del Festival de Cannes, rodant el curtmetratge de Silenci Rodem. Una producció del senyor Rockefeller amb la direcció d'un servidor. Silenci! Rodem! Tu i el director teniu a pàgina web. Queda clar. I així, per casualitats de la vida, no sabràs pas on és en Rasponi. En Federico Rasponi. Raspon. Ens va deixar l'altre dia. Sol. Qui ho hagués dit? Ara penso en tots els moments quan estàvem visitant Pisa i Florència. Mai m'hagués imaginat tot el que podria haver passat. És que per què a mi? No el voldria interrompre, ara que està en el moment més dramàtic de la narració. Però, així per casualitats de la vida, l'he vist aquest matí i estava ben decidit en conquistar la Clarissa. Però què et patanes, noi? Si us he sentit des del carrer. Vols callar? Però tu has vist com l'enterraven? Calla, que ha estat tot un somni. No m'ho puc creure. Sí. Jo me'n vaig al psicòleg, ja, ara mateix. Si Federic està viu, i a Venècia. I hauré d'anar a Turín a buscar la Beatriz. Espera, Florindo, que t'acompanyo. Porten un lío tot el dia mamonats, pel cony de director que m'està amargant i a sobre no cobrarem ni una merda. Escena 8, presa 2. Filla meva, jo crec que ha sigut una bona lecció. No tens de preocupar. No sé, pare. No ho tinc tan clar. És que sóc molt jove. Jove? Tonteries. Tens l'edat perfecta i un promès genial. Aprofita-ho. Bon dia. Espero no interrompre res. Ah, no, tranquil. Escolta'm, la religió que t'ha donat la bossa amb els diners? No, encara no m'ha donat res. Però fa un temps que no el veig. Ens haurà d'entregar més tard. Per cert, no s'ofengui, hauria de parlar un moment a soles amb la seva filla. Hem d'aclarir unes coses. Ah, sí, veu tranquil, Veu tranquil. Em sap greu, Federico, però és que veig vida lluny a l'home amb qui m'agradaria casar-me. Tranquil·la, Clarissa, relaxa. Jo et vinc aquí a confessar un secret. No sóc Federico, sóc Beatriz. Però, sisplau, guarda'm el secret. Encara no ho sap ningú. Sí, tranquil·la, guardaré el secret. Pots confiar. Oh, ja sabia que això sortiria bé. Quina parella més genial, Ai, anem cap a la boda, no? No? Bueno, va, ja marxo, però vigileu el que feu.
m'hauries de fer un favor. Què pots entregar? Què és? Thomas Alquines. El teu home, sisplau, és molt prudent, així que mou-te. Espera, Riqui. Avui he quedat amb un comerciant molt important. Molt important. Què et faria res vigilar-me l'habitació mentre estic fora? No, jo te la vigilo, tranquil. Per cert, Pantaleó m'ha dit que et dones aquesta bossa. Pantaleó. Bueno, gràcies. I, per cert, recorda d'anar a buscar el Pasqual. Sí, jo. Molt bé, fins ara. Moltes gràcies. Adéu. Acte 2, escena cinquena, presa 3. Aquí teniu el vostre esmorzar. Gràcies. Però què fas? Aquesta és la meva feina. Doncs servir l'esmorzar, no ho veus? Però jo treballo aquí. Bé, almenys deixa'm que t'ajudi, no? No necessito pas la teva ajuda. Va, sisplau, deixa'm ajudar-te. Bueno, va. Agafa els plats buits i porta'ls a la cuna. Ara hi va. Pesa. Ja estic. Ja estàs. Escolta, què et sembla si ara, que els amos han marxat, tu i jo fotem 20 tipets? Però això seria infringir les normes de la casa. Home, per un dia no passa res, no? Va. Acte 2, escena 6, presa 3. On és Federico? No el trobo. Tinc un missatge per ell. Ha dit que anava a esmorzar amb el seu patró. Pots cridar el triat? Arlequí, vine aquí. Per servir-te. Estic molt contenta que hagis vingut. Estàs molt guapo. Ai, tu també estàs molt guapa i aquest vestit se'ns va molt bé. I destripava tot. Bueno, tinc la cremallera una mica rovellada. M'hauràs deixat d'escordar-me'l. Tant de bo tingués diners per comprar-te una bona boda. L'estalviarem i la pagarem entre els dos. Bé, pots portar-li això a Federico? No ho miris, No. Ja n'hi ha prou! Però tu què has pensat? Sempre val el mateix, la cara és meva! No, ja n'hi ha prou, estic fart! Per favor! No, és que el penso matar, la pasta me la sude! No, tio, que no! Res, estic fart! Estàs salvant el mes, joder, que no menjarem, si no. Que m'és igual, la sana és meva i ningú me la toque! Però que ens portarem molta pasta, que no el matis, Que m'és igual, mato, Pepe, aparta't, ara mateix! Aparta't! No. Aparta't! No. No ho tornaré a repetir! Que no. El mataré! Pues el mataràs a mi primer. Sortiràs perdent! Amb ell no el mataràs. Mira, estic fart ja! No. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. But I know I'm gonna change that tune when I'm back on top in June.